cert que el tècnic de l'Eibar, Carlos Pouso, ha estat destituït fa qüestió de pocs minuts. A la segona B, el Sabadell ha confirmat la seva candidatura al play-off, golejant un altre dels aspirants, un Lleida, que fa 5 partits que no guanya. Els arlequinats ara són tercers perquè el Sant Andreu va sumar el seu 8è empat dels últims 9 partits al camp del Mestalla. I atenció, perquè després de guanyar el Coi, el Barça Atlètic trepitja els talons dels andreuencs. El Nadal ja fa dies que va passar, però el València-Mestalla i el Sant Andreu els havien quedat alguns regals per fer. Al minut 52, els jugadors valencianistes van ser més ràpids que els quadribarrats en cada lluita per la pilota. Jugada llarga que acabaria amb una centrada d'Olcina. Mala sortida de Morales, errada de Jorge Sánchez i Juan Mapons introduint la pilota a la seva pròpia porteria. La jugada dels despropòsits va fer reaccionar el Sant Andreu, que va començar a insistir sobre la porteria de Gravato. Els locals, però, encara havien de tornar el regal del primer gol. Increïble falta d'entesa entre el defensa Carlos i el seu porter, que va aprofitar Eloi Fontanella per fer l'empat al minut 82. Jugant 10 contra 10 per les expulsions d'Oriol i Riau, el Sant Andreu encara hauria pogut acabar guanyant el partit si la rematada de Caranca no hagués anat al travesser.